Vols ficar aquest? Ràdio Cassà de la Selva. I és en Josep Lloberes. En Josep Lloberes va tenir aquesta brillant idea ja fa forces anys. 24 anys, i a més, doncs tenim la sort que ell continua estant aquí present. Xismejat que el 25 aniversari es farà la gran festa, celebrant els 25 anys. I volem implicar professionals, que professionals fa 25 anys pintaven per terra, i avui són grans mestres de les arts plàstiques. Esperem que així com hi ha la nit dels músics a Cassà, que ja és famosa arreu del món, no de la província, no. La nit dels músics de Cassà ja és famosa. Però primer hem de fer l'entrega de premis d'aquest 24 concurs a color sobre l'asfalt i començarem per la categoria dels més petits de P3, P4 i P5. Començarem. Aquest any hem donat per cada categoria 3 accèssits. De fet, tots els accèssits són ex aequo, tenen la mateixa qualificació. Pel número 86 de Laia Roca Suelves. Un aplaudiment per la Laia. 132 de Quim Planes Casadevall. Quim Planes Casadevall. Un aplaudiment pels 3 accèssits. El tercer premi, que està dotat amb un trofeu i un obsequi, és pel número 30 de Núria Gené Velasco. Núria Gené Velasco. Un aplaudiment per la Núria. El segon premi, que està dotat amb un trofeu i un curset d'estiu a l'Escola Municipal d'Art, és pel número 159 de Reni Zambrana Sandagorda. Reni Zambrana Sandagorda. El segon premi. I el primer premi d'aquesta categoria de P3 a P5, que està dotat amb un trofeu, una llibreta de la Caixa Penedès amb 30 euros i un curs complet a l'Escola Municipal d'Art pel curs que començarà a partir del mes d'octubre d'aquest any. És pel número 101 de Maria Rubio Faja. Un fort aplaudiment per la Maria Rubio Faja, que ha guanyat el primer premi d'aquesta categoria de P3 a P5.